de la classe del Japó. Aquesta setmana hem fet les expressions del nom de la classe. Cada grup ens van explicar una cosa diferent. El primer grup ens va explicar que el Japó està ciutat per el mar, l'oceà Pacífic i el mar de Japó. El segon grup ens van explicar que la flor més coneguda és la flor del lotus. El tercer grup van dir que la capital del Japó és Tòquio. El quart grup ens va explicar les tradicions i ens van dir que el vestit típic és el kimono. Al cinquè grup ens van explicar els llocs bonics del Japó. El lloc més bonic del Japó és el Monte Fuji. El sisè i l'últim grup ens va explicar que la història. Els americans van tirar una bomba al Japó i van morir moltes persones. Moltes gràcies. Jo sóc el David. Jo sóc el Ibai. Jo sóc la Miral. Jo sóc la Maria.